Canviem de tema. Dissabte, l'alcaldessa de Colau penjava això al seu Facebook. Anunciava que estava embarassada de 13 setmanes, que tindrà el seu segon fill, un nen a la primavera. I nosaltres ens preguntàvem si això era notícia i de moment semblava que sí, perquè diumenge aquesta notícia, aquest anunci de l'alcaldessa de Colau era portada dels dos principals diaris de Barcelona, tant el Periódico com també ho vèiem a La Vanguardia. És notícia això, aquest és el primer debat que ens hem plantejat fer amb una taula avui especial. Hem fusionat el cara a cara amb la taula de debat perquè hem convidat també les nostres col·laboradores que també tenen coses a dir avui amb aquesta qüestió, però comencem. Dolors Camats, exdiputada del Parlament, va ser la primera diputada que vas poder delegar el vot per baixa maternal el 2007 i no fa tant tampoc, eh? No, de fet va ser just perquè havíem canviat el reglament perquè pogués admetre que aquelles diputades que eren mares doncs poguessin delegar el seu vot i per tant durant els mesos de baixa el grup parlamentari no hagués de patir si venia d'un vot, cosa que s'hi havia passat en legislatures anteriors. Jo vaig poder fer la baixa maternal, vaig fer les 16 setmanes de la baixa laboral i durant aquell temps el portaveu del meu grup parlamentari va exercir el vot que jo li delegava i després afortunadament ho han pogut anar fent moltes altres diputades del Parlament de Catalunya, no així d'altres parlaments o assemblees on no està regulat. Això no ha tirat endavant, no? Francina Vila, regidora de Convergència, va ser regidora de la Dona i d'Hort en el mandat anterior i també vas estar embarassada en ple mandat. Correcte, vaig tenir el meu fill quan estàvem en el govern i va ser tot un repte, però jo el vaig viure, abans ho comentava una miqueta, jo el vaig viure amb molta naturalitat i vaig acomodar la meva gent de la nova situació i també vaig incorporar el meu fill a moltes activitats professionals i en aquest sentit jo estic contenta perquè vaig poder conciliar força bé i vaig gaudir tant d'una feina que era molt intensa i que a mi m'estimulava i m'ho passava molt bé com també aquesta nova situació vital de tenir una criatura que també és intensa i vaja, jo ho vaig viure positivament. Aquesta difícil paraula de conciliació que avui farem servir molt, ja veurem si existeix o no aquesta conciliació. Pilar Vallugera, llicenciada en Dret, exregidora, també havies estat regidora de la Dona i també vas estar embarassada o vas tenir el teu fill en ple mandat. Sí, el que passa és que la meva experiència és completament diferent. Jo m'ho vaig passar fatal, fatal. Potser perquè vaig tenir un mal embaràs, els últims mesos vaig haver de fer llit, perquè perdia la criatura. No es va entendre massa bé en l'entorn que fes una cosa com aquesta i efectivament fes llit. Després, el 6è dia després d'haver parit, s'havia de votar a les urnes el rebuig de Barcelona als toros, era una votació amb urna i per tant hi havia d'anar, anava sagnant com una mala cosa, saps allò, una història total, perquè ara el Tribunal Constitucional ens ho tombi. Com a mínim per respecte. Només pel que va patir la Pilar ja hauríem d'anar tots a la una amb aquesta qüestió. Total, que jo ho vaig viure bastant malament, perquè era regidora del govern, no és el mateix que ser diputada, la feina municipal és una feina molt arrelada al territori, que tot el dia estàs fent coses, i jo eren 365 dies a l'any, 24 hores al dia. De manera que, m'ho vaig passar malament, la conciliació va ser inexistent, i aleshores arrossegava aquella dosi de culpabilitat que som tan capaces de tenir inacabable, perquè no feia bé, per mi, ni de regidora, ni de mare, ni de res. I em vaig passar 4 anys, doncs, així, amb la batalla campal contra mi mateixa. Però vaja, ara passat el temps, veig que la cosa ha anat millorant. Gemma Basar, doctora en ciència política i també mare. Tu vas participar, no eres candidata, però vas participar en una campanya electoral també amb panxa, amb embaràs, no? No sé si la teva experiència... Estàs al bàndol de la Pilar o del bàndol de la Francina? No, jo no ho vaig passar malament. No, el que sí que jo crec que és interessant són unes preguntes que sempre fem a les dones. O sigui, per un costat, a mi sempre em genera contradicció aquest tipus de diàlegs. Per un costat, sempre ho fem a les dones, no preguntem com et va conciliar, com t'ha anat això de tindre un fill, o l'Ada és notícia, no? L'Ada és portada que sigui... Això és el que ens volem preguntar, si és notícia o no, perquè els homes polítics no fan un anunci oficial quan han de ser pares. En tot cas no són portada quan han de ser pares. I per l'altre cantó jo diria que és contradictori, perquè per un costat diem per què ha de ser notícia que l'Ada sigui mare, com ho són molts altres companys polítics, i per l'altre
part sí que crec que és interessant visualitzar les dificultats de cura, però que això no hauria de ser una qüestió estrictament femenina, sinó les dificultats de cura les tenen qualsevol persona amb responsabilitats, doncs en aquest cas, com pot ser una alcaldessa o com pot ser diferents responsabilitats polítiques, professionals o de tot tipus. A mi sempre em genera aquest doble, per un costat per què i per l'altre és necessari visualitzar-lo. Crec que se'n va parlar, recordo, quan la ministra Chacón també va estar embarassada i la vicepresidenta, la Soraya Sáenz de Santamaría. Efectivament. Per tant, és veritat que hi ha hagut altres casos en els que, com ara deia la Gemma, s'ha donat notorietat a embarassos de dones que tenen responsabilitats públiques i polítiques. Crec que per aquesta banda és positiu que se'n pugui parlar, que és compatible la maternitat amb dur una vida professional, una carrera política o professional, la que sigui. Per tant, en aquest sentit és bo, de dir, no és una malaltia ser mare i hauríem de poder normalitzar-ho en les carreres professionals de qualsevol. Ara, quan ho portem a la realitat de qualsevol, excepte la Francina, sol ser molt complicat, no compatibilitzar-ho només amb el fet de ser alcaldessa o ministra o vicepresidenta del govern. La majoria de mares treballadores t'explicaran els equilibris que cal fer. I és veritat que sol ser una pressió que es posa a les mares, ara ho deia la Gemma, és a dir, i com t'ho faràs? A mi em preguntaven al Parlament, i ara com t'ho faràs? Deia, i el pare, per què no li pregunten com s'ho farà? Està clar que... que sempre es pensa en un pare. És a dir, que hi ha una mare que substitueix això. I després l'altra, que també apuntava una mica la Gemma, i amb això acabo, és la idea de dir, home, hi posem molta pressió quan donem unes baixes laborals per maternitat que no van més enllà de les 16 setmanes, per tant dels 4 mesos, i a les mares els recomanem lactància durant 6 mesos, els recomanem acompanyament durant un any, els recomanem... És a dir, no és que no sigui compatible, és que no ho fem compatible. Francina. Sí, jo crec que el debat, més enllà de la notícia, jo crec que l'alcaldessa en vol fer notícia, per això ho penja en el seu taulell del Facebook, no? Segurament no hauria de ser notícia pel que expressaven aquí, però jo crec que sí que és una oportunitat per obrir un debat, és a dir, de quin model de societat volem. És a dir, si un país petit com és Catalunya, on no tenim excessivament recursos naturals i, per tant, els recursos més importants són els humans, nosaltres, com a país, hem de fer la reflexió de quin model de societat volem i quin model de polítiques familiars volem, perquè necessitem que les nostres famílies tinguin, i les nostres parelles, o que les dones o que els homes tinguin fills, perquè és una necessitat que tenim com a país que tenim. I quan tu arribes a la conclusió que és necessari impulsar polítiques a favor que les persones puguin tenir fills, si és que així ho desitgen, doncs això ha d'anar vinculat a un conjunt de polítiques públiques, la qüestió s'ha d'elevar i s'ha de socialitzar, per tant, ha de ser corresponsable de tota la societat, i per tant hi ha d'haver un conjunt de mesures públiques que afavoreixin aquesta qüestió, que al nostre país no està del tot resolt, no tot s'arregla fent guarderies, hi ha d'haver una reflexió al voltant de quins són els horaris que tenim en aquests moments a casa nostra i perquè hi han d'haver jornades partides que penalitzen desgraciadament a les dones, que penalitzen a les dones. Què passa amb el talent de moltes dones que s'han format, que és la generació de més ben formades, de dones més ben formades de la història, i després no poden exercir plenament la seva carrera, o perquè renuncien a les seves feines a favor de la cura de la família o dels fills. I a vegades també la qüestió del salari. Aquí entrem en la qüestió dels salaris. No, és veritat, jo soc més escèptica perquè, bueno, tot està molt bé, tot això que diem, però a mi, jo en aquell moment, a més portava la regidoria de Dones i Drets Civils, per tant, veia molts tipus de famílies, veia molts tipus de persones, i encara que per mi fos un drama, el que és evident és que jo estava en una situació completament privilegiada, perquè en realitat qui més problemes té és la mare que està sola, que té uns ingressos de riure, i que per descomptat això de les 16 setmanes de baixa per maternitat ni s'imagina el que és, perquè segons com no està ni coberta per la Seguretat Social. Llavors, des d'aquesta perspectiva, no, estic parlant de la gent que nosaltres posem a casa nostra perquè cuidi els nostres fills, per exemple. I perquè puguem conciliar amb la nostra feina, molt important. Aleshores, jo des d'aquesta perspectiva hi ha diverses coses. Primer, a mi em sembla molt bé que l'alcaldessa ho hagi fet públic, bàsicament perquè fa molts anys que venim dient que allò públic és privat, és a dir, que el que és privat s'ha de convertir en públic i que no hem de tenir aquesta cesura entre els dos mons, perquè és una fal·làcia, perquè al final tu ets la mateixa persona a les 9 del matí que a les 10 de la nit.
i no pots anar fent diferents papers, sinó que tot s'ha d'integrar amb una certa lògica personal i social. Això per una banda, i per l'altra banda també tinguem la perspectiva de que ho estem dient com a dones privilegiades. És a dir, com a dones que, bueno, totes nosaltres hem tingut carreres molt apassionants. A mi la que em preocupa de veritat és la que la seva carrera no és que li apassioni massa, però és que no troba res més per tirar endavant i que efectivament no té cap mena de suport en les institucions. I això em preocupava molt. Després també em preocupava molt que tot el discurs, diríem, familiarista va a parar amb un tipus de família molt concret i jo volia treure una mica d'aquí, de la mateixa manera que ens plantegem la conciliació com molt fent a trossets tots, no? I ara anem a conciliar, i ara resulta que una regidora podrà conciliar, i ara això ho hem d'incorporar, però vosaltres realment creieu que podem conciliar amb determinades feines? Gemma, que fa estona que no parles. Jo a mi em sembla que el tema, el meló que hi ha sobre la taula i que crec que s'ha d'obrir és el de la redistribució del temps reproductiu, no tant, o sigui, ja és important tot el tema de la visibilització de determinades situacions i crec que visibilitzant fem que se'n parli i si se'n parla normalitzem i també problematitzem coses que si no no ho faríem. Crec que també és important parlar de la conciliació perquè, bueno, han de ser compatibles diferents tipus de tasques, però el tema de fons, el meló de fons és com repartim el treball reproductiu. I com repartim el treball reproductiu passa per les cures als petits, les cures a les persones grans, passa per tot el treball domèstic i com repartim aquest treball reproductiu crec que és el meló, perquè el treball productiu ja l'estem repartint. Cada cop hi ha més dones que treballen, cada cop, però el treball reproductiu és el treball que menys s'està repartint i aquí anem a enquestes d'usos del temps i veurem la diferència que continua sent abismal quan estem igualant cada cop més en temes de feina, en temes professionals i en canvi en el món privat, en tot el que és el treball reproductiu, no estem igualant i crec que aquí és on hi ha el meló. Escoltem el que ens deien els sindicats perquè realment l'embaràs encara genera problemes a la feina de moltes dones. Ens deien això. Moltes vegades el retorn de la baixa maternitat, que fonamentalment l'agafen les dones, doncs el retorn és difícil. En alguns casos suposa canvis de lloc de treball, de responsabilitats, i en altres acomiadament encara que estigui encobert. Això quan ho denuncies ho guanyes, però sí que és cert que moltes dones no coneixen o no dominen aquests drets que tenen. Les dones quan estan en edat fèrtil, que és des dels 20 fins als 25, 30, 35, 40, aquí és on el que és la bretxa salarial, la diferència salarial és la més gran. Per què? Perquè té les conseqüències d'entrar, sortir dintre del mercat de treball i el que és la reclassificació professional, la promoció dintre de les empreses. Francina, com havies demanat la paraula? Introduïen aquestes representants dels sindicats la qüestió dels permisos. És a dir, si nosaltres volem que hi hagi més corresponsabilitat entre home i dona, per exemple, o fins i tot corresponsabilitat a nivell de la societat, però entre home i dona específicament, el que hem d'afavorir és que els homes també entomin la qüestió de les cures o la qüestió reproductiva, no? Hauríem de potser mirar altres països, els països més avançats en aquestes qüestions. Què trobem? Quan parlem dels permisos, el que s'ha vist que és més eficient perquè tothom desenvolupi un rol de cura o també es vegi tan implicat com la seva parella, és parlar dels permisos de paternitat que siguin voluntaris però no transferibles. És a dir, que el número de setmanes que s'agafi la mare també se'l pugui agafar voluntàriament el pare o la parella d'aquella dona i que no sigui transferible, perquè si no tornem a acabar la trampa que si no acaba sent la dona que sempre se'ls acull. I, per exemple, a Islàndia van fer una prova que després va esdevenir reforma legislativa on s'equiparaven els permisos i aquí s'ha vist al cap d'uns anys on els homes s'han implicat molt més, si parlem de les desigualtats entre homes i dones en les qüestions de la cura, s'ha equiparat molt més a aquesta corresponsabilitat. Per tant, també el risc que la dona sigui percebuda com un quelcom negatiu per una empresa o per una organització, perquè tant home com dona pot ser el mateix. Una mica per anar més enllà, no? És a dir, ja està tot inventat. Els països que apliquen polítiques natalistes, és a dir, que afavoreixen que la gent tingui fills, són països on les famílies acaben, les parelles
tenen fills abans. Aquest és un país en què les dones retardem molt l'edat en què tenim el primer fill, i això fa que al final en tinguem menys. I per tant, en els països on s'apliquen polítiques adreçades a tenir criatures, la gent comença a tenir-los abans i en té més. I són polítiques adreçades a la vivenda, són polítiques adreçades al treball, per tant, a garanties de que la maternitat, paternitat, les baixes de pares o mares no castiguen, no penalitzen, a polítiques destinades als horaris, és a dir, a la possibilitat, mentre hi ha una persona, mentre t'has de dedicar a la cura, que pot ser de persones petites, de les criatures, però també pot ser d'una persona dependent, pot ser d'una persona gran o d'una persona malalta, doncs que per tant les reduccions de jornades per la cura de les persones no penalitza i no castiga més enllà les trajectòries laborals de la gent o el ser acomiadat, com deia la Pilar, que no tot són trajectòries laborals, sinó mantenir la feina. I després hi ha un darrer element que no té a veure ja no només amb polítiques, sinó que té a veure amb la valoració social, que una mica la gent hi feia incidència. És a dir, el temps de cura no el trobem tan important com el temps de treballar. I mentre això no ho valorem una mica igual, és molt difícil que les polítiques que es dediquen a la cura tinguin la mateixa valoració o quantificació econòmica que les que es dediquen a la feina. Última ronda, que estem ja fora de temps. No, és que al tall del que diu ella hi ha uns estudis interessantíssims de la Cristina Carrasco en què precisament el que es fa és dir, molt bé, el PIB és això, però si calculéssim els treballs de cura i de reproducció... Tot el que arribem a estalviar a les mares i molts pares. I les poséssim a damunt de la taula, si aconseguíssim convertir-ho en econòmic, potser al final li donaríem la importància que efectivament té, perquè és tota una part que la deixem opacada i que per tant sembla que no existeixi. Jo també penso que aquí al centre d'estar amb aquesta consideració social que ha de tenir, al final és la base de la vida. Si no, no hi haurà res més al darrere, per tant... Sí, jo crec que quan fem més política pública per fer-nos més iguals, perquè siguem homes i dones més igual, també tindrem maternitats i paternitats de més qualitat. Crec que va completament lligat i no ho podem una mica... Molt bé, no sé si hem arreglat alguna cosa, però n'hem parlat i en tot cas felicitem des d'aquí a l'alcaldessa de Colau que li hagi molt bé aquest embaràs. Gràcies Dolors, gràcies Francina, gràcies Pilar i gràcies Gemma. Avui una taula molt femenina, un programa molt femení, gairebé tot dones. Tornem demà, quan faltin 20 minuts per les 9. Adéu.